Bon dia a tothom i en primer lloc agrair al doctor Alonso i al doctor Carrasco la seva invitació. Ens fa molta il·lusió poder compartir aquest espai amb vosaltres i aquest encàrrec que ens va fer el doctor Carrasco no exent de dificultat, intentar reflexionar al voltant de si es poden fer servir les guies i els protocols convencionals per atendre aquests pacients. L'Ignasi Carrasco ja ens ho ha introduït una mica i, de fet, els que portem molts anys treballant amb aquests pacients sabem que ens trobem sovint amb moltes dificultats que no venen únicament de l'àrea clínica, venen determinades per la seva complexitat, per la seva vulnerabilitat, per la situació de canvi, per les dificultats, sovint a nivell administratiu, familiar, dificultats de vegades tant del dia a dia com les que trobem a l'hora de visitar aquests pacients, de trobar un espai adequat. És a dir, tots els que treballem amb aquests perfils de pacients som coneixedors i conscients de que tenen un plus afegit de complicació que ens fa que la seva atenció sigui, si més no, diferent. D'altra banda, aquest repte és una tasca complexa i la gent que en sap molt d'això, fins i tot ha escrit i ha desenvolupat models per desenvolupar i avaluar intervencions complexes. El Medical Research Council, el 2008, ens parla que totes aquestes intervencions en les que hi participen múltiples actors, amb múltiples interaccions, amb targets diferents, són intervencions veritablement complexes. Un autor que ara fa poc va estar a Vic en una jornada ens explicava que la implementació de guies de pràctica clínica i la implementació de les TICs en el món de la salut són realment tarees molt complexes per l'heterogeneïtat dels grups que hi han d'intervenir, per la flexibilitat necessària per la implementació de canvis i perquè sovint ens trobarem amb resultats i variables molt diferents. Des de l'any, aproximadament fa 2 anys, hi ha hagut una gran proliferació d'articles, alguns veritablement de gran qualitat, però aquesta polèmica d'ordenar, com diu aquest editorial, el caos que envolta els pacients amb multimorbilitat, no ve d'ara. Si rasquem una mica veiem que tenim 2 grans referents o 2 grans pilars, que són l'atenció centrada en la malaltia i l'atenció centrada en el pacient amb multimorbilitat. I la reflexió primera és si té sentit un enfoc unidimensional, és a dir, únicament centrat en les malalties, en aquesta població amb múltiples condicions cròniques. I aquí tenim grans referents. Si ens remuntem a l'any 2005, aquesta senyora és la doctora Cynthia Boyd, va ser la impulsora d'un article realment que va ser molt referenciat al voltant de les guies de pràctica clínica i la qualitat de l'atenció a les persones grans, en aquest cas amb múltiples comorbilitats. En aquest moment, i aquest treball ha sigut el patró de molts treballs posteriors, es van revisar una sèrie de guies clíniques de situacions altament prevalents, com les que trobeu a la columna de l'esquerra, i en les que es revisaven els continguts específics adreçats a la comorbilitat, els objectius del tractament, les interaccions i les recomanacions, la càrrega que podia suposar aquesta situació per pacients i cuidadors, les preferències pels pacients i si recollien aspectes relacionats amb les expectatives i amb la qualitat de vida. En aquest treball, la majoria de guies que es van revisar en aquell moment, any 2005, ni modificaven ni discutien la seva aplicabilitat en pacients grans amb múltiples comorbilitats. A més, l'aplicació d'aquestes guies en aquests perfils de pacients i en situacions de malaltia greus podia ocasionar efectes encara més greus, efectes indesitjables i sovint uns règims de polifarmàcia molt difícils de seguir. Aquesta altra doctora que tenim aquí al voltant és la doctora Mary Tinetti, és un referent, és una internista d'altíssim prestigi que després fa el canvi a... La seva història és molt curiosa, s'implica moltíssim amb el món de la geriatria i el primer article, que és un article del 2004, ja ens parla, el títol és suficientment aclaridor, perills potencials de les guies específiques de pràctica clínica adreçades a malaltia en pacients amb múltiples condicions. I també ha fet tota una evolució fins als treballs actuals. En aquest treball del 2012, la doctora Tinetti ens explica que veritablement hem de reconèixer que tenim grans limitacions
en el maneig d'aquestes malalties individuals en pacients amb múltiples condicions cròniques i que, per tant, necessiten noves eines, guies de pràctica clínica adequades, que adrecin sobre els riscos i beneficis i que, a més, entre moltes d'altres coses, incorporin també la perspectiva del pacient i les seves preferències. La doctora Boyd, amb un altre grup, també amb un article molt més recent, i aquí agafem un exemple molt centrat en l'EPOC. Després de molts anys reflexionant sobre els perquès, ens estan ajudant a elaborar els coms, el com fer-ho. I el doctor Carrasco també ens ha explicat una miqueta i que nosaltres intentem anar per aquesta línia. És a dir, com integrar aquestes múltiples comorbilitats en el desenvolupament de guies clíniques, i aquí agafen en aquesta revista, que són els Annals de la Societat Americana de Patologia Respiratòria, i ens fan reflexionar sobre la importància que tenen aquestes múltiples comorbilitats a l'hora de desenvolupar les guies clíniques, quines implicacions tenen aquestes situacions pel tractament, quins són els possibles canvis induïts per a aquestes situacions a les guies clíniques i, sobretot, quines són les conseqüències de considerar aquestes poblacions de pacients generalment molt grans i amb múltiples comorbilitats en el disseny d'assaigs clínics. I la realitat és que l'escletxa que hi ha entre la realitat d'aquests pacients amb múltiple malaltia crònica i la pràctica clínica cada vegada és més gran en el cas de les recomanacions impulsades per guies de pràctica clínica centrades en una sola malaltia. I que, per tant, són necessaris grups de treball interdisciplinars que siguin capaços de desenvolupar recomanacions especialment adreçades a aquests perfils de pacients. I que aquests grups, a més, han d'avaluar la qualitat de l'evidència i la força de les recomanacions adreçades a aquesta població, sense descuidar que una àrea prioritària de la recerca ha de ser, sobretot, avaluar l'efecte dels múltiples règims de medicació i tots els efectes combinats que alhora seran alterats també per múltiples factors. Per tant, tarea veritablement complexa. Precisament, com podem adaptar les guies clíniques per tenir en compte tots aquests aspectes de la multimorbiditat? Doncs hem d'aprofitar els avenços tecnològics per aprofitar tots aquests sistemes que ens permeten entrecreuar formació i referències, proporcionar informació suficient sobre aquells tractaments que més probablement beneficiaran que no pas causaran perjudicis i dur a terme un millor ús de l'evidència existent. Aquest un altre treball, aquest és relativament recent també, del grup de McMurdo, una altra geriatra britànica, i comença d'alguna manera reconeixent que l'ús, què ens han portat l'ús de guies de pràctica clínica? Sobretot disminuir la variabilitat en la pràctica clínica, disminuir la mortalitat i disminuir les hospitalitzacions. Això són fets constatats. D'altra banda, insistint en aquest punt que el seguiment en pacients amb comorbilitat produeix règims de tractament molt complexes i amb un risc significatiu de reaccions adverses, perquè aquestes guies siguin més aplicables, hem de fer també aquest pas que aporti exemples pràctics d'atenció centrada en el pacient, tractant d'integrar totes aquestes directrius per a processos similars i que es puguin compartir. Val a dir que en la majoria de les recomanacions de les guies de pràctica clínica, com no podia ser d'una altra manera, es basen o es fan sobre la base dels assajos clínics. La representació de les persones grans, especialment la representació de les persones de més de 80 anys, és escassíssima. Hi ha una gran dificultat per incloure pacients vells en aquests estudis perquè, òbviament, els dissenyadors d'aquests estudis són coneixedors de l'alta prevalença de factors que poden causar confusió, de variables confusores. La malaltia és més greu, on resideixen, la dificultat per fer el seguiment, la pròpia comorbiditat i les limitacions funcionals que caracteritzen aquesta població. Què podria passar? Que això afectarà elements imprescindibles per l'anàlisi com la vigilància, el compliment terapèutic i la supervivència comprometent la validesa interna de l'estudi. Aquest treball canadenc, de la revista de la Societat Canadenca de Medicina de Família, revisen 14 guies clíniques i únicament en 5 d'elles hi havia alguna recomanació especialment adreçada a persones de més de 80 anys. Val a dir que, fruit de tot aquest viatge en el temps, aquests autors han contribuït a una informació que és pública i que podeu accedir-hi lliurement de la Societat Americana de Geriatria,
sobre l'atenció centrada en la persona amb múltiples comorbilitats i unes guies que adrecen una mica o que orienten a com manegar en el dia a dia aquests pacients i que jo us recomano veritablement que les mireu perquè val la pena. Hem parlat també de la piràmide de Kaiser i certament vivim uns moments d'una certa kaiserfília, si em permeteu l'expressió. És molt important també que coneguem les crítiques a aquest model. Si no coneixem la crítica és molt difícil avançar. Llavors, en el món de la medicina de família hi ha hagut dos models, el model de Wenger, del Chronic Care Model, i el model de Barbara Starfield, i que és molt interessant llegir una mica aquesta polèmica per ajudar-nos a entendre que també els models són propis d'un determinat entorn, d'una determinada cultura, i que la seva aplicabilitat no ha de ser necessàriament igual a tot arreu, sense excloure'n les bondats, però tenint també, sense perdre aquesta perspectiva crítica que ens ajudarà a avançar. I no podem concloure la sessió sense parlar d'un aspecte molt, molt important, que és l'atenció integral al final de la vida en aquestes persones amb malaltia crònica molt avançada. Coneixem que tenim diferents trajectòries d'arribar al final de la vida, que l'objectiu fonamental és que aquestes persones visquin aquesta etapa final amb la màxima qualitat de vida. La trajectòria que trobeu al mig, que és la trajectòria típica de les persones amb malaltia crònica avançada, amb aquests pics i valls, fa necessari aquesta interrelació entre els diferents equips que hi participen i això no podem descuidar-ho. Perquè d'altra banda, aquest enfoc pal·liatiu en les persones amb multimorbilitat en aquesta etapa final de la vida no hauria de ser una transició entre un model d'atenció amb un altre, sinó una fase més d'un contínum assistencial, d'unes cures de qualitat adreçades a aquests pacients i en els que els metges, els sanitaris, les infermeres, tots els professionals que envoltem aquestes persones hem de ser capaços de reconèixer el moment en què hem de començar a fer un canvi en els tractaments actius per incorporar progressivament tractaments pal·liatius adreçats a aquesta millor qualitat de vida. Fa 3 anys, el doctor Xavier Pujol, abans de ser el meu jefe, va fer una reflexió en unes jornades de la Unió en les que ens feia pensar també, perquè al voltant de tot això correm també una mica un cert risc, podem fer la reflexió de la literatura, però és molt important saber què en pensem nosaltres, quina és la nostra opinió, quin és el nostre posicionament. Per arribar a compartir tots aquests elements dels quals parlàvem, són necessàries, evidentment, mesures d'integració a tots els nivells. A nivell organitzatiu, a nivell de prestació de servei, a nivell organitzatiu mitjançant aliances estratègiques, mitjançant la capacitació conjunta i la gestió del coneixement, mitjançant un enfoc que posa la persona en el centre i amb uns sistemes d'informació integrats, que és el camí al que volem arribar-hi, mitjançant processos transversals que mesurin la complexitat, evidentment amb aquestes guies de pràctica clínica adaptades a aquesta realitat i consensuades amb els professionals i compartides, i enllaçant una mica amb el final de la ponència del doctor Carrasco, amb un nivell de responsabilitat professional i de confiança que ho faci possible. I res més, agrair-vos molt la vostra atenció i esperant que tingueu una jornada molt feliç i que realment reflecteixi la bona tasca que s'està fent. Moltes gràcies.